Dos, tres. Hola, mi hijo, yo soy Rosai. Amagáramos el campo. I denunciar. Amagáramos la natura. I per què creus que guanyaràs aquest concurs? No crec que el guanyi. Molt bé, doncs enhorabona. Dos, tres. Hola, em dic Lluís, m'agrada denunciar i demandar i crec que guanyaré aquest concurs perquè si no us denuncio ja som a tots, eh? Va, no. Hola, em dic Eulàlia, tinc 5 anys. De veritat? Porto 3 anys fent de rànquer i aquest és el i m'agradaria guanyar però em portar-me un bon record d'aquest concurs. Molt bé. Dos, tres. Hola, em dic Pau, tinc 12 anys, sobretot si som allà de Madrid. I crec que puc guanyar aquest concurs perquè s'ho t'ha dit de guanyar. Un, dos... Jo crec que us guanyaré perquè faré trampa. Ai, pentina! Tinc 12 anys i crec que us guanyaré perquè... Perquè sóc guai. Molt bé. Qui has de ser? Hola, em dic Dexter, tinc 12 anys i m'agradaria guanyar. Per recordar-me el que m'he dit. Molt bé. Faràs un vídeo! S'està gravant. Càmera. Hola, mi fill, tinc 11 anys i m'agrada jugar bàsquet i tocar el piano. I no sé si ho guanyaré. Va. Va. Ja? Sí. Hola, mi Caral. I... No, va. M'agrada perseguir gent. I no sé... Aquest és el que m'agrada. I... Puc guanyar si els amenaço i si no, li la guanyo. Un, dos, tres. Hola, em dic Narcís, tinc 11 anys, tinc 12, tinc a Walter, vinc al cau de fa 3 anys, 3 anys. Allà. Tot i que només... No la guanyo. Bé. Hola, no se li veu el cul. Carles, tinc 11 anys, m'agradarà de dir-me. Dos, tres. Hola, mi Coque, i la Laura, jo vull estar tot bé. I la Lleida, tu va a veure. Aquest és el que Les noies molen molt. Pues mira el que hagi.